Tarda marcada pel temporal, que sortosament ha passat de puntetes pel territori. Aquest és l'estat de la passera del riu Francolí, desplaçada per segon cop en dues setmanes arran de les pluges. Tot i que el temporal s'ha allargat pocs minuts, especialment entre les 3 i les 4 de la tarda, la passera, instal·lada el juny del 2018 per part del Consell Comarcal, ha cedit una altra vegada. A Vilaseca, per la seva banda, un arbre ha caigut a l'avinguda Ramon Dolgina sense causar danys personals ni materials. La ràpida actuació dels bombers ha permès retirar l'arbre caigut per reobrir de nou el trànsit. I segurament la imatge més espectacular de la jornada és la d'aquesta mànega que s'ha format al Cap Salou poc abans de l'arribada del temporal.